Badalona Matí. Un minut passa de 3:45. Aquest proper dissabte 25 de maig, diverses plataformes ciutadanes de Badalona celebren l'Àgora Ciutadana, una trobada de diferents moviments socials que pretén convidar a la reflexió i a la participació ciutadana. La trobada es durà a terme dissabte a partir de 2:15 del matí a la plaça Trafalgar de Llefià. En volem parlar amb Joan Manel Ardura, que és un dels promotors. Bon dia. Bon dia. Què tal? Prou bé. Expliquem una mica en què consisteix aquesta Àgora Ciutadana. Vale. La idea bàsica és poder-nos trobar, enxarxar una mica més entre entitats que estem en lluita aquí a Badalona i que fem moviment social, perquè cadascuna va bastant per la seva banda, doncs a veure si trobem un lloc de confluència on poder exposar què estem fent, veure què estan fent els altres i sobretot intentar coordinar a partir d'ara una certa permanència de coordinació. Una coordinadora estaria molt bé que hi sortís. Quines entitats s'hi formarien part o hi aniran? Bueno, de moment tenim... Et faré una llista, espero no deixar-me ningú. Arran, Assemblea d'Aturats, Assemblea de Docents de Badalona, Ateneu Roig, Associació de Veïns Joan Valera, Associació de Veïns Lloreda, Associació de Veïns Nova Lloreda Nord, Associació de Veïns Sant Antoni de Llefià, Badalona es mou, Badalona indignada, Can Ruti diu prou, Casal independentista Antoni Sala i Pont, Casal de Cuba, CGT d'Ensenyament, la CUP, Els Verds, En Lluita, Esquerra Unida i Alternativa, Grup Auditorial del Deute de Badalona, Iniciativa per Catalunya, Joves d'Esquerra Verda, la PA, Revolta Global, Solidaritat Obrera i Som Energia. Per tant, un col·lectiu variat. Sí, som molt heterogenis. Que tenen en comú que tots estan indignats amb la actual situació de crisi. Sí. Com tu deies, l'objectiu, o un dels objectius, podria ser que sortís una coordinadora. Per què serviria això? Bueno, poder planejar una agenda en lloc de comptar només amb els teus recursos i amb les teves activitats, tenint en compte també què està fent l'altra gent, evitaria situacions com que un mateix dia tenim 3 convocatòries diferents per fer 3 coses diferents, o que es fa una mani i no hi acull gent perquè hi ha hagut una mani la setmana passada i una altra la setmana que ve, totes les contradiccions aquestes que tenim entre els grups. Si poguéssim fer-ho confluir, crear una agenda, crear un sistema d'anar-nos trobant de tant en tant i anar dient què farà cadasqual i on podem concentrar els esforços i quins són els punts de lluita més interessants, doncs crec que seria molt positiu per nosaltres. Per tant, unir esforços, bàsicament, no? Sí. I en comptes de fer activitats per separat i que sovint es dilueixen, doncs fer activitats conjuntes, no? Pinya. I fer pinya, exacte. Crec que hi ha diferents grups de reflexió. Sí, tenim perquè crec que són unes quantes hores, això, no? Sí, comencem a les 10:30 del matí i acabem a les 8 del vespre. Al matí el dedicarem sobretot a debatre sobre 5 eixos temàtics molt amplis, que són democràcia participativa, serveis públics, drets laborals, drets socials i política mediambiental. Hem volgut fer temes molt amplis perquè així dins dels grups hi haurà una heterogènia també que no sol haver-hi. Si fem educació, sanitat i tal, tornem a estar als petits nuclis. Llavors, si fem grups molt amplis, hi haurà una petita introducció a les 10:30 del matí, amb uns quants ponents molt ràpids de 5 minutets cada un per exposar 4 traços, i després ens separarem en aquests 5 grups que debatran, miraran com podem lluitar, miraran com està la situació a cada sector i tornarem a fer una posada en comú. Després dinarem i a la tarda volem dedicar tota la tarda a com ens organitzem a partir d'ara, al fet de com creem una coordinadora o com volem coordinar-nos realment. I tot això més es podrà veure per internet? Estem treballant... Ho esteu intentant? Sí, a veure si hi ha un streaming i ens ho poden fer. Hi havia també un dinar popular, que em deies ara? Hi ha dinar popular, una fideuà feta pels xefs de Badalona Indignada i companyia, i res, fideuà a preus populars a 5 euros i ja està. I, finalment, música per acabar. Hi haurà un concertillo d'una horeta per distendre'ns després de tot el dia treballant, doncs tindrà una estoneta de lleure i relax. Què n'esperes tu d'aquesta trobada? Bueno, jo a títol personal el que espero que surti una coordinadora que funcioni. Si podem trobar un lloc on cada 15 dies ens puguem trobar, una adreça web on ens puguem adreçar i tindre una agenda compartida, o alguna cosa que no controli ningú, que sigui una mica de tots i que ningú s'hi posi massa al darrere, i on poder coordinar-nos i treure forces, sinergies i totes aquestes paraules que estan de moda.
Tu has citat abans unes quantes entitats, suposo que això no és un acte obert a entitats només, sinó a qualsevol persona que vulgui anar-hi, no? Sí, per descomptat, l'acte és obert a la ciutadania, qualsevol persona tingui inquietud de lluita, tots sabem la impotència de sentir ara quan veiem un telediari o alguna cosa i penses, hòstia, aquests van fent el que volen i no podem fer-hi res, doncs que sàpiguen que sí que poden fer coses. Hi ha moltes entitats que estan lluitant, jo sé que des de fora, si no estàs implicat a la lluita social, a vegades costa entrar-hi, però que provin d'obrir-s'hi perquè realment hi ha molta gent en lluita aquí a Badalona. I això arriba 2 anys més tard del 15M, justament, que és una mica, en molts casos, l'origen de molts dels moviments que us trobareu aquest dissabte, no? Perquè plataformes com la d'Afectats per la Hipoteca van agafar molta força, molt d'embranzida després de tot el moviment dels indignats. Què creus que ha quedat d'aquest moviment? Jo el que crec que ha quedat és consciència social, no? Crec que no s'hagués pogut arribar al si se puede de la paz sense el pas previ del sortir a les places i començar amb la desobediència activa contra un sistema que no ens representa i que no desitgem. I, bueno, crec que aquest era l'objectiu del 15M. No, l'objectiu del 15M realment era canviar el món, però potser era una mica més ampli, no? Ens quedem amb que el 15M ha aconseguit canviar com a mínim el xip de la gent i ara la gent ja veu que l'autoritat no és indiscutible i és perfecte, radiant i té raó perquè sí, perquè és l'autoritat, sinó que realment se li poden discutir moltes coses i que els camins de lluita real com la desobediència civil ara estan ben vistos quan fa 2 anys era impensable. En tot cas, sembla que llegint els diaris el govern, si és que dubta de les seves polítiques, és més aviat perquè ho diu un expresident que no pas perquè ho pugui dir la gent del carrer, no? Almenys llegint els diaris, Sí, però penso que el govern té un problema de, com deia abans, nosaltres també el tenim a vegades, d'endogàmia, no? Només sent el que té al voltant i, clar, suposo que el senyor Rajoy no té gaires desahuciats a dins dels seus cercles de familiars i amics. Per tant, no crec que se n'adoni de les circumstàncies reals que hi ha al carrer. Vull dir, això no ens ho canviaran aquesta gent perquè no tenen ni idea de com vivim. Sí, però fixa't que les enquestes continuen donant suport al govern, La majoria d'enquestes. Sí. Segurament per majoria absoluta, però... Ha baixat molt, gràcies a Déu el bipartidisme sembla que s'està trencant. Però sí, tenim molta gent molt poc informada encara, perquè jo crec que això és un problema d'informació de mitjans de comunicació estatals controladíssims, de mitjans de comunicació privats que són la voz de su amo, etc. Això fa que hi hagi molta ciutadania que quan li troben la bandereta d'Espanya, per exemple, en lloc de pensar això és un país comú, etc., pensa, sí, són catalanes i vamos a votar al PP o coses així, no sé. Són xips que té la gent que s'han d'erradicar. A partir de 2:15 del matí a la plaça Trafalgar de Llefira, aquesta Àgora Ciutadana. Joan Manel Ardura, moltes gràcies. Moltes gràcies, si em permets. Sí. M'agradaria fer una crida a totes les entitats que o no se n'han assabentat o no han tingut oportunitat perquè acudeixin i vinguin a compartir amb nosaltres el dia, si és que estan d'acord amb el manifest que tenim penjat a internet. Molt bé. Moltes gràcies. A tu. Bon dia.